L'objectiu principal del curs és capacitar els participants per tal de poder impartir aquesta matèria al curs vinent, que és una matèria nova, i dins d'aquesta capacitació el que farem és estudiar alguns aspectes conceptuals que tenen a veure amb la sostenibilitat, veurem també algunes aplicacions, eines que siguin útils de cara a la programació del curs i també tindrem un espai per la presentació, per al debat i per la posada en comú de propostes. En primer lloc, m'agradaria destacar que la proposta és transversal per tots els cicles formatius, per la qual cosa nosaltres treballarem amb una doble dimensió. Una dimensió que tingui a veure, en primer lloc, amb aspectes que tenen a veure amb la part tècnica, diguéssim, però també amb aspectes que tenen a veure amb la part empresarial. És a dir, ens posarem en la pell del docent, però també en la pell de la persona que treballa, que seran al cap i a la fi els nostres alumnes. Pel que fa a energies renovables, està clar que això té un impacte encara major, donat que el cicle formatiu té a veure directament amb àmbits de la sostenibilitat que treballarem en el curs. En el moment en el que estem actualment, que és d'un gran progrés tècnic i també d'una gran preocupació mediambiental, la formació continuada i especialment en aquests aspectes és fonamental, tenint en compte els objectius que hi ha des del punt de vista climàtic, especialment de cara a l'any 2030, i que ens situen en un horitzó d'una gran transformació social i econòmica. Si analitzem quines són les causes que ens estan portant en aquesta situació de crisi climàtica, veiem que la principal contribució a les emissions de CO2 ve de la producció d'energia, per la qual cosa els alumnes d'energies renovables tenen un paper central en tots els àmbits de la sostenibilitat, perquè qualsevol cicle, qualsevol especialitat, qualsevol sector productiu necessita consumir energia, per la qual cosa és importantíssim integrar els valors de sostenibilitat dins del món de les energies renovables.